Benvinguts al Friki Online Càpsula 864. Seguim amb Norma i ens anem a la BD amb Max Friedman, amb aquest doble vida de Max Friedman. Doble vida de Max Friedman, aquest personatge que ja és un clàssic contemporani amb només 3 històries en la història del còmic, però que sempre ha enganxat molt a el que seria el còmic europeu, del gran Vittorio Giardino. Aquest personatge en aquí ens recopila les dues seves primeres històries. Rapsòdia húngara i La puerta de Oriente. En aquesta col·lecció nova que estan fent amb aquest format, veieu que és un tamany mig, no és el tamany gran, ara mirarem l'anterior. Aquest seria la continuació, perquè aquests seran els primers, i aquest que també es va publicar en català, que és No passaran, on Max Friedman el tenim a la Guerra Civil Espanyola. I Max Friedman no s'acaba aquí, aquest personatge no s'acaba aquí, perquè sabem que Giardino està treballant amb una nova entrega, ambientada el 1939 per a Europa, d'aquest personatge que realment és molt, molt, molt potent. Una virgarieta, bé, jo tenia l'edició antiga de Rapsòdia húngara, aquí hi ha, ja us diré, no sé, la Rapsòdia húngara i la Porta d'Oriente. La Porta d'Oriente no el tenia, l'havia llegit però no el tenia, l'havia llegit dins del Cairo, i aquí tenia la Rapsòdia húngara que el vaig comprar en el seu moment, i em fa il·lusió ensenyar aquesta pijada, em va dedicar al senyor Giardino en l'any 88. Ai, encara era pequeño en aquells moments. Doncs sí, en el 88 em va dedicar la Rapsòdia húngara. Què porta l'àlbum d'entrada? El format és una mica més petit que el còmic franco-belga que estem acostumats, però ens funciona força bé. No és un còmic tampoc allò que en diuen jibarizado, no l'han reduït excessivament, i amb aquesta tapa dura doncs, ens funciona molt bé. Què tenim? Extres, anem als extres. D'entrada, una introducció del propi Giardino, que en tindrem dues. Una per introduir-nos Rapsòdia húngara, aquí amb la... amb aquesta il·lustració de Rapsòdia húngara, i després aquest mini pròleg. Després, ja tenim La puerta de Oriente, també amb aquesta doble il·lustració de La puerta de Oriente, i una altra il·lustració, que era la coberta que van treure original de La puerta de Oriente, i un altre pròleg de de Giardino, parlant-nos de com va encarar aquesta proposta o aquesta segona idea. Al final, ja us dic, porta molts extras i val la pena que els mireu una mica. Documents. Aquí tenim mogollon de documentació de l'època. Pensem que estem en el 1938, a diferents llocs d'Europa. I després de la documentació ja ve il·lustracions. Il·lustracions, Giardino, que sempre diu que ell és un dibuixant mediocre, és pa pegar-li. Moltes il·lustracions d'escenes, dels personatges. Després, un altre apartat d'extres. Dibujos i bocetos. Dibuixos i esborranys. Aquí trobarem més esborranys de creació dels personatges. Molts dibuixos així a llapis de creació d'això de personatges. Realment molt interessants tots aquests extras, però és que ens mola el dibuix, com comença a fer el decoupage de la pàgina, els primers esbossos a la pàgina de les il·lustracions. I finalment, una entrevista al senyor Giardino, una extensa entrevista on ens parla de la seva creació, de Max Friedman, i també de la seva trajectòria, de la seva vida i de la seva manera de veure el món. Realment molt potent l'edició. Mira, aquí el tenim amb el seu personatge retallat. I aquí el tenim amb la pipa que també fuma el senyor Max Friedman. Les dues històries. El dibuix molt bé, realment. En el primer ja és un Giardino molt, molt potent, molt potent. El segon encara més, o sigui, el tio va evolucionant, però sempre dins d'una línia molt, molt, molt concreta, molt, molt seva, que jo crec que el fa... Espera, aquí anàvem a La puerta d'Oriente, Molt concreta, molt seva, aquesta espècie de línia clara, realista, per dir-ho de manera, aquests colors tan nets, no?, un dibuix molt, molt net, i amb unes ambientacions molt ben documentades,
I molt, molt xula l'edició, ja us dic. De què va cada un, no? Rapsòdia húngara, doncs comença això, a Hongria. Totes són històries. Ell, Max Fried, amb aquest personatge, ell es dedica a la venda i compra de tabac, exportació i importació de tabac. Però ha treballat per serveis secrets francesos, cosa que ell no vol, però de tant en tant el recuperen i l'obliguen a muntar-lo en missions en una Europa realment convulsa. Ja us dic que estem al 1938, en aquí sabrem que ell ha estat a les brigades internacionals, que ha estat en el POUM, però que després hi haurà de tornar. Després haurà de tornar per una història que veurem més endavant en aquest àlbum, haurà de tornar al front d'Espanyol. Bé, doncs aquesta primera història passa, ja us dic, per Hongria i els moviments espies alemanys, nazis, etc, etc, la KGB, tot molt complicat, i ell intentant de solventar aquesta història d'espionatge. És una història purament d'espies, però lluny completament del James Bond. És una història d'espies freda, dura i molt ben portada. La segona, poc temps després, segueix amb la seva trajectòria, també estem en el 38 encara, però ens toca anar-nos a Istanbul. Aquesta Puerta d'Oriente ens portarà a Istanbul i en allà també haurà de... Hi ha un paio que se'l vol encarregar, un paio que ha fugit de Rússia, que era del partit, i ell estarà involucrat per allà al mig, que en aquest cas no li han demanat res, però ell està allà justament per feina, però li tocarà el rebre. Li tocarà el rebre i es veurà embolicadíssim amb una història complicadíssima també i molt, molt ben escrita i molt ben narrada. Realment, jo crec que per amants del còmic europeu és un tros de clàssic i per amants de lo que seria tots els conflictes polítics a l'Europa d'aquella època, que per desgràcia moltes coses les podem llegir amb lectura actual i cuidadín que fan certa por, doncs no us perdeu aquesta La doble vida de Max Fiedem, que ens recopila La Puerta d'Oriente i Rapsòdia húngara. Títols preciosos per si mateixos. Salut i a llegir còmics.